optimitzar la prestació de serveis públics i millorar l'eficàcia i l'eficiència de l'administració. Amb aquest objectiu, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat la col·laboració de la Generalitat i l'Ajuntament de Castelló per executar un pla d'activació de recursos immobiliaris. El cap del Consell ha donat a conèixer aquesta nova mesura després de realitzar una visita institucional a Castelló, durant la qual ha mantingut reunions de treball amb l'alcaldessa Amparo Marco i el seu equip de govern. Un pla que per a nosaltres és un pla molt important, que és el pla d'activació de tots els immobles, tots els actius que tenim en aquests moments que estan ociosos. Hi ha en aquests moments una gran quantitat d'actius que té la Generalitat en forma d'immobles, de solars, que d'acord amb una comissió mixta formada entre l'Ajuntament i la Generalitat farem possible per activar-los i per a donar solucions a mancances que existeixen. Puig ha incidit, a més, en l'aposta clarament municipalista del Consell. En aquest sentit, ha avançat que el govern autonòmic ha rebaixat el deute pendent en 2015 amb el consistori castellonenc, que ha passat de 8,5 milions d'euros a menys de 16.000 a l'entrada de 2017. D'altra banda, l'Ajuntament de Castelló rebrà una aportació del voltant de 600.000 euros del govern valencià gràcies al Fons de Cooperació Local, instrument que serà aprovat pel Consell durant les pròximes setmanes.